pares i quasi que conec... Una vintena de joves han assistit a la presentació del programa de formació dual a Alemanya. L'alcaldessa de la Pobla ha inaugurat esta jornada on ha afirmat que s'ha decidit que la Pobla participara de nou en este projecte com a una oportunitat laboral i també formativa per als joves. La formació dual és una eixida donada pues, la situació de crisi que tenim i en aquest cas l'elevat empleo juvenil, perquè el tema de la formació dual va entre 18 i 26 anys, pues, bueno, és una eixida i és una forma pues, bueno, de que la nostra gent jove, que avui, per la situació no pot trobar feina, pues, tinga una altra oportunitat. En el sistema de formació dual alemany participen tant institucions públiques que s'encarreguen de la gestió i la formació com empreses privades que s'encarreguen de l'experiència laboral. La presentació d'este projecte s'ha fet per part de la Cambra de Comerç i Indústria de Magdeburg i la representant de l'Agència Federal d'Ocupació de la regió de Sajonienhalb. El projecte s'inclou dins un programa europeu que facilita la mobilitat per a rebre esta formació dual i va dirigit a joves entre 18 i 27 anys. Este programa es de la Alemania y de Europa y da dinero a estos jóvenes que quieren trabajar y vivir en otro país. Y todo es pagado como un curso de alemán aquí en España y después una práctica en una de las compañías, un curso de alemán en Alemania, el tiempo de la práctica. Y pueden también viajar a su casa 6 veces durante toda la formación. Per a conèixer millor en què consisteix el projecte, han contat amb l'experiència de Rocío. Forma part de les prop de 20 persones de la Pobla que han anat a participar de la formació dual o a treballar a través dels acords de l'Ajuntament. Es muy positiva, o sea, es una vida nueva, una nueva experiencia, es una buena oportunidad y estás aprendiendo un idioma, estás aprendiendo una formación y es un trabajo distinto, aprendes de todo un poco y bueno, aprendes a independizarte más todavía y en un país diferente. També assistien a la jornada diferents empreses que podrien acollir a estos joves en formació i per a treballar. La primera, de materials de construcció. També una empresa d'hostaleria i residencial. I per últim, una gran empresa amb més de 1.500 treballadors del sector de l'energia eòlica i maquinària pesada. Són ofertes que ara estos joves han de valorar: l'experiència a l'estranger, aprendre un idioma i sobretot l'oportunitat d'aconseguir un lloc de treball són aspectes que es tenen en compte. A mi sí que me pot interessar més que res perquè jo estic estudiant ara mateixa, estic traguem el segon de superior i pues, veig una oportunitat única anar a Alemanya, poder informar-te així, el que la Pobla faig això és bo. Jo vull ganar-me personalment per aprendre un idioma, tens més eixida després a l'hora de treballar, aprens coses noves, és una vivència que la vas a viure únicament, no tens els pares damunt, t'independices per dir-ho així i damunt guanyes diners, que així per dir-ho així no n'hi ha. La verdad es que las ofertas de trabajo hay que aprovechar cualquiera y lo de viajar fuera pues me interesa porque es una experiencia nueva y se puede aprender mucho y un idioma que siempre es importante y bueno pues la verdad es que yo también lo del turismo y eso tengo parte por ahí y estoy interesada en salir de España para poder ir un poco más lejos, ¿no? He venido porque no hay trabajo, no hay nada y para estar en casa pues sin hacer nada pues se viene aquí, por lo menos nos informan y a ver si sale bien o no. Yo he hecho imagen personal, peluquería, entonces venía más que nada buscando una rama en ese sentido, pero si no hay pues se mirarán otras ofertas. Pues he venido por la falta de trabajo que hay en España y porque tengo ganas de ampliar mi currículum, de hacer algo, de poder ayudar a mi familia, de muchas cosas, de vivir una nueva experiencia, de todo eso. Entre tots ells, se seleccionarà ara els que complixen els requisits i estan més motivats per a participar en el programa. En acabar l'explicació del programa, empreses i representants de les institucions alemanyes s'han entrevistat amb tots els candidats per valorar les seues aptituds i també per veure què és el que més es pot interessar a cadascun d'ells.